Avui farem un curri de tofu, mongeta verda i brots de soja amb fideus d'arròs. I a part d'aquestes coses que necessitem, tindrem una mica de cilantre, alls, escalunya, llima, lemongrass i una mica de pasta de curri i llet de coco. Posem primer a bullir els fideus d'arròs, que els bullirem 3-4 minuts i els refredarem, i també posarem a bullir les mongetes. Llavors, ara hem de fer una pasta d'espècies. Ho farem a la Thermomix perquè ens garantitza un resultat molt òptim. I posem part del cilantre, el cilantre sencer, amb les tiges i tot, i posem el lemongrass, les escalunyes, el gingebre, i també hi posem la tija de lemongrass, una mica d'oli, i ara triturem. Com us deia, posem a bullir la mongeta tendra, uns 3-4 minuts màxim, mirem de deixar-ho al dente. Escaldem un parell de minuts els brots de soja i després els refredem, com hem fet amb els fideus i amb les mongetes. La meitat del tofu que teníem l'hem tallat a tires i després hem fet daus. Ho estem marinant una mica amb salsa de soja i a continuació ho arrebossarem i ho fregirem. Això ens ha costat una mica més del compte. És la pasta d'espècies. I per què ens ha costat més? Doncs perquè hem posat la part més dura del lemongrass, que ha costat molt de triturar. De fet, no s'ha acabat de triturar al 100%, però és igual. Ara la sofregirem durant uns 10 minuts i després afegirem la llet de coco. Moment, doncs, de sofregir la pasta d'espècies. Hauria d'estar, en teoria, entre 10 i 15 minuts a foc lent. Això és el darrer pas de la salsa. Estem fent que la llet de coco faci xup-xup amb tota la pasta d'espècies que ja teníem sofregida. Això farem 10 minutets. Si veiem que se'ns espessa massa, hi afegirem una mica més de llet i després aquí hi posarem la mongeta tendra i els brots de soja i els fideus també. Però primer hem d'acabar de coure això. El penúltim pas és fregir els daus de tofu arrebossats amb farina de blat de moro. Ho juntem tot finalment en la paella on hem fet la salsa, ho escalfem i ara ho servirem amb el tofu. I aquí teniu el curri emplatat.